és un bon moment per afirmar la condició de Barcelona com a ciutat innovadora i capdavantera en matèria de ciència i tecnologia. Primer, perquè tindrem el Mobile World Congress a la ciutat, que és un esdeveniment molt important, no només perquè hi ha molta gent de tot el món que ens podrà visitar i veure com és Barcelona, sinó sobretot perquè aquests congressos internacionals serveixen per posar en valor el que és el nostre ecosistema innovador, el nostre ecosistema empresarial i el nostre ecosistema en el món de la recerca. Un altre repte que tenim és portar tot això als barris de la ciutat. I per això ja, des d'empreses com a Barcelona Activa, estem portant a terme polítiques de lluita contra l'escletxa digital per raons de gènere i per raons socials.